La Fundació Josep Pla està situada a la casa natal de l'escriptor, al carrer 9, 49 i 51 de Palafrugell. Els seus pares s'hi van instal·lar de lloguer quan es van casar. L'exposició permanent que hi podeu visitar, Josep Pla 1897-1981, és un recorregut biogràfic i professional emmarcat en el context històric del segle XX que s'inicia amb una tria de fotografies de l'escriptor que va tenir una vida llarga, intensa i plena de relacions. La família Pla és una família benestant de Palafrugell que decideix fer estudiar els seus quatre fills, Josep, Pere, Maria i Rosa. Josep Pla, a l'escola primària, ja destaca per la seva passió per la lectura, per tenir una memòria prodigiosa i pel seu caràcter inconformista. Internat a Girona per fer-hi el batxillerat, l'aprenent d'escriptor comença a assajar-hi les seves primeres narracions, col·labora a diverses revistes locals i queda captivat per la Girona monumental. Instal·lat a Barcelona, en diverses pensions i cases de dispesa, les ocupacions del jove estudiant universitari seran sobretot la lectura i el passeig. Encara que no es desvincula mai de Palafrugell, ni dels amics ni dels paisatges, pels quals sent una predilecció sense límits, a poc s'introdueix en els ambients culturals de Barcelona. A l'Ateneu barcelonès, Pla hi descobreix una biblioteca amb un fons molt ric en literatura francesa i hi pot llegir cada dia la millor premsa europea de l'època. També hi troba una colla d'intel·lectuals que formen una penya singular: Joaquim Borralleres, Joan Estelric, Alexandre Plana, Josep Maria de Sagarra, Enric Jardí, i que tindran una importància decisiva en els inicis de la seva carrera literària i periodística. Pla és el primer escriptor modern de llibres de viatges en català. A més, primer per a la publicitat i després per a la Veu de Catalunya i El Sol de Madrid, Pla és un destacat corresponsal de premsa. Durant gairebé 20 anys, la seva trajectòria personal va íntimament lligada al viatge, al moviment, i els seus primers llibres són sobretot reculls de cròniques viatgeres. Al costat d'altres escriptors com Josep Carner, Josep Maria de Sagarra, Eugeni Xammar o Joan Creixells, Pla es desdobla en un corresponsal mòbil que viatja per tota Europa i que no deixa mai d'observar la realitat, de llegir constantment i d'escoltar i conversar a totes hores sense parar. Aclaparat pels esdeveniments polítics passats i per la Guerra Europea, Pla viu durant uns anys en una mena d'exili interior en diversos indrets de la Costa Brava. Són anys de reflexió, de recerca d'un sentit a l'existència, de misantropia, de trobar en el paisatge l'únic consol. Pla es converteix deliberadament en un home arrelat, voluntàriament aïllat. Vol parlar amb la gent més senzilla dels pobles petits, els pescadors, els pagesos, els artesans. Viatja constantment pel país, a peu, en autobús o en tren. Lentament, la visió del paisatge l'embriaga i li encomana una mena de panteisme sensual, sense sentit religiós, que es converteix en un entusiasme per la realitat. L'any 1940 comença la seva col·laboració regular al setmanari Destino, del qual es convertirà en un dels seus impulsors i ideòlegs més importants. Són anys difícils, de col·laboració amb el nou règim i també d'autocrítica. Sobrevivint només gràcies a la seva dedicació a la literatura i al periodisme, publica en castellà diversos llibres biogràfics, guies de viatge i obres d'encàrrec. Ben aviat, abandona el projecte d'esdevenir un escriptor en castellà. Després d'uns anys de dificultats econòmiques i de reclusió voluntària a l'Empordà, Pla assumeix plenament la seva condició de propietari rural. No tornarà a viure mai més a Barcelona. Però la revista Destino li encarrega diversos reportatges que li permeten tornar a recuperar el viatge com a pretext literari. França, Israel, Cuba, Nova York, Orient Mitjà, Amèrica del Sud, Rússia... Ja no viatja com a corresponsal. Ho fa només com a periodista observador, que no perd la curiositat per l'evolució política i social del món contemporani. Després d'algunes edicions de Bibliòfil, comença a editar regularment els seus llibres en llengua catalana a l'editorial Selecta de Josep Maria Croset, que també li publicaria el primer projecte d'obres completes amb 29 volums.
Lentament, comença a donar valor moral i dimensió col·lectiva al seu procés individual de recuperació de la memòria. El paisatge, la cuina, els oficis, els grans catalans del segle, tots els temes es posen al servei d'una literatura memorialística amb l'ambició de recuperar de l'oblit tota una Catalunya que estava en vies de desaparició. Per diverses raons, fracassa el projecte literari amb l'editorial Selecta. Després d'uns anys sense editor, Pla signa un contracte en exclusiva amb l'editorial Destino, dirigida per Josep Vergés de Palafrugell, per poder editar una nova versió de l'obra completa. El primer volum és un llibre inèdit, El quadern gris, veritable síntesi de tota l'obra planiana. Després vindran altres llibres inèdits, narracions autobiogràfiques, llibres de viatge reelaborats, reculls d'articles, etc. L'èxit de públic i de crítica van acompanyar immediatament la publicació de tots els volums de la nova obra completa, la que l'escriptor va considerar la seva obra definitiva. Les seves posicions polítiques i algunes actituds provocatives van distanciar Pla, durant els últims anys del franquisme, dels sectors més catalanistes i progressistes de la cultura catalana. El reconeixement a la seva obra unànime i definitiu per part de la crítica és el reflex suport incondicional de milers i milers de lectors de totes les generacions, de totes les ideologies i tots els països catalans que des de 1925 han seguit amb un veritable fervor la evolució de la seva obra literària i periodística. El quadern gris, un taller d'escriptura, és la sala de l'exposició permanent dedicada al primer volum de la seva obra completa, publicat l'any 1966 i que l'autor va presentar com el seu dietari de joventut. L'any 1997, durant l'any Pla, celebració del centenari del seu naixement, es va donar a conèixer el manuscrit primigeni del quadern gris i es va constatar que en realitat es tracta d'una reelaboració d'unes notes de joventut, un dietari de ficció. Per acabar la visita, podreu visionar íntegrament l'entrevista que l'any 1976 el periodista Joaquín Soler Serrano va fer a Josep Pla per al seu programa A Fondo. Us esperem al carrer 9-51 de Palafrugell. Podeu consultar les nostres activitats a l'agenda del nostre web www.fundaciojosepla.cat. Bona visita!